de fet, en l'homenatge al president Macià, de fet, complim una tradició i mantenim una fidelitat que procurem, a més, tenir-la cada any. Molta gent puja aquí a Montjuïc per fer aquest homenatge a la memòria i també a l'exemple del que va significar la vida i l'acció política del president Macià. Avui, com se sap, se celebren els 75 anys de la seva mort, però també es celebra una altra cosa, no exactament aquest dia, però sí durant tot l'any, que és el 800 aniversari de Jaume I. L'any 2008 ha sigut el 800 aniversari de Jaume I, i una mica aquests dos fets, diguem-ne, que es poden encadenar entre ells, no? Això què demostra? 75 anys de la mort d'en Macià, el president Macià, 800 anys de Jaume I. És a dir, un país que de fet doncs, no és d'ara, no és un país que acaba, diguem-ne, de sortir, perquè en algun moment determinat hi va haver alguns que van fer un pacte que en van dir el pacte constitucional. Això de Catalunya és un fet, és una realitat que ve de molt lluny, els 800 aniversari de Jaume I ho demostren, i que a més ha tingut, diguem-ne, una concatenació al llarg de la seva història. I de fet, doncs, la mort del president Macià, el 25 de desembre, el dia de Nadal de l'any 1933, també demostra aquesta continuïtat històrica de la pròpia realitat nacional. En aquests 75 anys han passat tantes coses que, parlant en plata, si a molts altres països els hagués passat exactament el que ha viscut Catalunya en aquests 75 anys, avui probablement Catalunya no existiria. Si no fos perquè s'ha demostrat, malgrat tot, que Catalunya, i per tant els catalans, han tingut una capacitat de resistència i sobretot han tingut una voluntat de seguir sent el que són des del punt de vista del naixement de la seva història, però des del punt de vista també de la seva pròpia evolució. Una guerra civil, una postguerra, una dictadura, uns canvis demogràfics espectaculars durant aquests 75 anys darrers, i Catalunya segueix dempeus. Catalunya segueix dempeus. Aquesta és la realitat. I si això és així, malgrat totes aquestes circumstàncies, vol dir que realment a Catalunya hi ha, malgrat tot, una capacitat de seguir existint i fins i tot de progressar, que tampoc està a l'alçada de qualsevol altre poble del conjunt. Ho dic això com un senyal, diguem-ne, de confiança en un sentit i també d'esperança, perquè quan veus el panorama moltes vegades tens la sensació de que podries caure en allò que en podríem dir la desesperança. Quan veus com evolucionen les coses dius, escolta, serà difícil que ens en sortim. Però quan analitzes una mica aquest fil roig de la història, quan veus com Catalunya ha anat superant les seves pròpies dificultats, aleshores aquesta, diguem-ne, flama d'esperança recupera tota la seva vida. És evident que ara estem en un moment complicat de la nostra història. Ho estem per moltes raons. És veritat que estem en un moment en què hi ha una sèrie de reptes a l'horitzó, en l'horitzó molt proper, que són reptes de magnitud realment molt impactants. Que qualsevol poble, sobretot qualsevol poble relativament avançat com Catalunya, el podrien impressionar fins i tot més del compte. Però també és cert, si mirem aquesta història i ho enllacem amb aquests 75 darrers anys, només amb aquests 75 darrers anys, també és cert que Catalunya ha tingut capacitat de reacció i capacitat de recuperar. I això és perquè molts catalans han cregut en Catalunya. Han cregut en el seu país, han cregut en la nació i han cregut en la seva mare. El president Macià en va ser un exemple més que evident. Un exemple doncs, que va sobresortir per sobre de molts altres i que avui, precisament perquè va sobresortir, segueix sent objecte de memòria i de respecte per part de molts. Ara la figura del president Macià la reivindiquen molt, i ja està bé que sigui. Ja està bé que sigui així, perquè, malgrat tot, això també demostra aquesta continuïtat històrica del que ha sigut simplement, per exemple, la pròpia presidència de la Generalitat. Ara bé, que no s'oblidi que el president Macià, que va ser un home que, com s'ha dit aquests darrers dies, en alguns moments doncs, va fer pactes importants en el conjunt de l'estat espanyol,
que no s'oblidi que aquests pactes els va fer des de la fidelitat absoluta a Catalunya i des de la independència absoluta respecte als poders polítics de Madrid. Confondre les coses en aquest moment podria fins i tot fer caure en un cert ridícul. No es poden comparar les situacions d'aquell moment amb les situacions que estem vivint ara, perquè són circumstàncies diferents. Però, a més, els protagonistes també són diferents. Sense negar aquesta continuïtat històrica en la presidència de la Generalitat, que és bona i que és positiva, i que una formació com la nostra, Convergència Democràtica de Catalunya, ha de defensar sempre, també hem de dir amb tota claredat que a Madrid s'hi pot pactar, i algunes vegades s'hi ha de pactar, però que s'hi ha de pactar des de la més absoluta independència, des de les mans lliures, des del marge de maniobra propi, no des de la subordinació, no des de confondre forces polítiques catalanes amb forces polítiques d'àmbit espanyol, i a més s'hi ha de poder pactar sempre amb una prioritat molt clara i molt prioritària, que ha de ser